Els primers busos amb turistes que arribaran en diumenge a la Roca Village ho faran el 27 d'abril. És el dia que Value Retail, l'empresa que gestiona el complex Outlet, ha escollit per començar a explotar la declaració de la Roca del Vallès com a municipi turístic. Però la Generalitat no llença la tovallola i ha anunciat que tornarà a recórrer, aquest cop, al Tribunal Suprem. És una sentència que no és ferma, és una sentència que està recorreguda en cassació davant del Tribunal Suprem per part del Govern de Catalunya, que estem convençuts que finalment el Suprem ens donarà la raó, però acatem la sentència, la respectem. Tot i que des d'ara la Roca Village pot obrir també els dies festius, el centre comercial ha anunciat que mantindrà el recinte tancat el proper 1 de maig. La declaració de municipi turístic també ha provocat un dur intercanvi de declaracions entre la Confederació de Comerç, contrària a l'obertura, i l'Ajuntament de la Roca. Que caldria saber quina relació especial té l'alcalde i l'Ajuntament per beneficiar els interessos particulars d'un centre comercial. No hi ha cap voluntat ni de competir amb el petit comerç, tot el contrari, el que volem és ajudar el nostre petit comerç del municipi i això els pot ajudar molt i estem totalment d'acord amb les polítiques de protecció del petit comerç i amb que el petit comerç ha d'estructurar els nostres nuclis urbans. Per la seva part, la Generalitat confia que la declaració afectarà poc al comerç tradicional. Perquè avui la Roca Village té més del 60% de clients que són turistes estrangers, cosa que em porta a pensar que l'alteració en el nostre model comercial de proximitat no serà excessiu, espero, i que la gent continuarà tenint els hàbits de consum que des de la proximitat, des de la bona oferta que hi ha a Granollers, en els pobles del voltant, continuarà mantenint la seva implantació. Puig també ha explicat que el govern volia arribar a un acord amb la Roca Village similar al que va pactar amb el comerç de Barcelona per obrir alguns diumenges i festius i que la sentència no serà un precedent legal per casos similars. No totes les botigues de la Roca podran obrir els diumenges i festius, com que la declaració s'ha aconseguit per via judicial, només els litigants, és a dir, l'Ajuntament i Value Retail, podran aplicar la sentència. Per això la Roca Village podrà obrir els diumenges, però en canvi altres botigues properes al centre comercial com Nike o Mango no ho podran fer. El mateix passarà al poble, on només podran obrir les botigues de la Rambla Mestre Torrents, al carrer Catalunya, al carrer Major i al carrer de Dalt. Tot i així, la decisió no canviarà gaire el dia a dia dels comerciants del centre del municipi. La gran majoria de comerç local que tenim aquí ja podia obrir. Per la tipologia de comerç que tenim ja podien obrir. Vull dir, amb aquesta sentència sí que hi ha alguns comerços que no és alimentació que podran obrir, però en principi ja podien obrir i ja veus el resultat, estaven tancats. Com continuaran no ho sé, però en principi no veiem gaire canvi. La majoria dels botiguers de Granollers no creu que l'obertura de la Roca Village en diumenge els tregui gaire clients. Són conscients que la major part dels visitants de l'outlet són turistes que venen de Barcelona i, per tant, no els espanta en accés, que ara obrin tots els diumenges i festius. Aquí el que hi vol anar-hi ho té bastant assequible per anar-hi qualsevol dia de la setmana perquè tenen obert els migdies també. Nosaltres més aviat pensem que és un tema turístic, o sigui que sabem o ens consta que molta gent que va a la Roca és perquè ja ve programat amb algunes vacances. Aquest turista pot anar-hi qualsevol dia perquè quan està de vacances, i en tot cas nosaltres aquí pensem que directament no. El que més els inquieta és el fet que l'obertura en diumenges es pugui generalitzar a tots els pobles i ciutats. I és que el seu és un model més familiar, difícil de gestionar si s'obren tots els dies de l'any. Malgrat això, algunes botigues veurien amb bons ulls obrir els diumenges si els turistes també treuen el nas per Granollers. Això que pot repercutir que el turista vagi a buscar no només la Roca Village, sinó el que és comarca. Ojalà que tinguéssim turisme. Si aquí tenim més turisme un diumenge, potser ens hauríem de replantejar del fet d'obrir. Vol dir més llocs de treball, més rotació, etc. La Roca Village calcula que amb l'obertura de diumenges i festius els seus guanys podran créixer al voltant d'un 20%.